avui és dissabte i estem aquí. Aquest dissabte d'avui ens hem dirigit cap a les terres d'Osona. Estem aquí ben bé a prop d'Olot, vale? Para los amigos de Galicia, de Zumbalacazán, Olot, que seria O Linterna. Estem a Sant Feliu de Pallerols. Aquí tenim en Moisés, amb aquest patrol de Contratown, haciendo una de las zonas más majas, las zonas complicadas, con ese cruce de puentes, aquest creuament de ponts, terriblement espectaculars. Anem a buscar imatges bones. Unes imatges dignes. I veiem com estan indicant. Veiem com aquest pas de roda, ha quedat petit, se l'està enduent de mala manera, però bueno, tenim feina pel Florín. Sembla que hem passat el primer forat. Endavant! I ara aquí veurem el que és el canvi de ponts. Aquest canvi de forat perfecte, com el deixa caure suaument, conservant la mecànica. I ara vindrà... Ara vindrà el moment que aixecarem el cantó contrari. Escoltem com es pateguen. Diríem que aquesta roda encara no havia arribat mai aquí, a aquests límits. Ja serà quan entrarà el forat. Ara serà quan entrarem a una de les zones més tècniques. Aquí ve un forat, ve un senyor forat. Diria que aquest cotxe se li aixecarà una mica el culet. I quan dic una mica... és que podríem canviar la roda tranquil·lament. Es va aixecant. Això no és una Caterpillar, això és un Patrol de Contratown Ecobert amb Visa. Cada cop s'aixeca més, anem a buscar el límit. Anem a buscar el límit de tombar aquest Patrol. Ojo Valentí, eh? Primer hem fet unes provatures. El tornem a ficar dintre el forat. Veiem que realment aquí, si alguna cosa tenim, són unes imatges fantàstiques. Això és gas i es fica puesto, eh? Moi, quan el tens així dret, aquell li ha cardat gas i es fica puesto, eh? Jo crec que és pitjor, això. No, Moi, tal com es feies abans, que tenies l'apoio. Has de buscar l'apoio. Tal com abans i...
Ara vas bé, ara vas bé. Ara vas bé. Una mica més esquerra, moi, més esquerra. El cotxe, ara, gira esquerra. No, no, esquerra però endavant. Esquerra cap aquí, sí, la teva esquerra. Ara. Poc a poc, i ara aniràs pujant i anirà baixant del darrere. Ho veus, ho veus. Aguanta l'esquerra, aguanta l'esquerra. Molt maco. És l'esquerra. Sí, senyor. Estem aquí, aquest patrolón Moisès, és la primera vegada que ve aquí Sant Feliu de Pallerols, provinent del Bages, de la Catalunya Central, l'última exhibició va ser a les Comes. Veiem que aquests bloquejos treballen a la perfecció. Que també ho faràs tu, Valentí? Recte i avall. Poc a poc, eh? No! Cap allà! Cap allà, més! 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 Vale. Espera't un moment! Que no queda bé la foto, cony! Espera, espera't! Vinga, endavant! Enrere, que ho xafarem tot! Va, bé! Enrere! Que bé! Que gira de darrere, aquest patro! Gira de darrere! No passes, tira enrere, no passes. Més, més, més. Vale.
Se te ha ido la pinza, tío. Y yo, no, que, me quería quedar, no, que me quería quedar a los adormidos. Hostia, tío, que... Bueno, habéis visto cómo se han puesto, ¿no? El chofer nuestro. Y yo... ¡Ese no hacemos alto! Y yo, tío, brutal, tío. ¿Se ha grabado, no? Todo, todo. Y yo... Hostia, qué bueno, Dios mío, mi arma, Guillo. ¡Qué bueno! ¡Corre! ¡Corre! ¡Fondo, fondo, fondo! ¡De la risa! ¡Ya está igual, comprando la repetera! Got some on my mind.
Emanuel Luz, Ring Power Team. Joder, las trepador se notan de carajo. Y el motor también. ¿Esto para que grabe dónde? Dani, ahí está grabando, ¿no? Claro, está para grabar. ¿Y ahora para que pare dónde? Al botón otra vez. Ah, no, no. Ir ahora no puede. Cago en la hostia. Dale ahí al corte. Ya no tiene que ser la camioneta. Este puede ser que crea problemas acá. No.
Avui és dissabte de 4x4, cap de setmana de 4x4, i ens hem desplaçat cap a la Garrotxa, a la zona a prop d'Olot, vale, ben bé a Sant Feliu de Pallerols, a l'esdeveniment del Xafarroc, i més que Xafarroc, el que hem xafat és el cotxe. Veiem aquí el patrol de Contratown, que només tenim la tracció davantera. No, perdona, només tenim tracció a darrere, perquè hem trencat algo del diferencial de davant i ens hem quedat sense tracció davant, de qual això és molt més difícil passar a la zona, si és a dir, anem amb un 4x2, un 4x2, però amb bloqueig a darrere. I anem a fer aquesta zona d'aquests forats, aquests forats que són immensos, el qual veiem aquí com treballen, com treballa aquest bloqueig, perquè no hi ha res més que treballi. Y para la, para el grupo de Zumba La Kazán, estamos aquí en... ¡Poc a poc, anar baixant! Sembla que es va aixecant aquest cotxe pels dos cantons. Sembla que Moisés té problemes. Gira cap aquí una mica. Estirant, poc a poc, endavant! Molt maco, molt maco. Sí, senyor. Gira cap aquí, tot tant com puguis. Pues nada, este fin de semana de 4x4 aquí en la zona de la Garrotxa para los amigos de Zumba La Kazán. Este reportaje en el idioma estatal, ya que no hayan quejas como hubieran en los últimos vídeos. Estamos en la zona de Olot. En castellano sería Olinterna, en Sant Feliu de Pallerols. En el esdeveniento... Tira enrere, que has de passar per aquest! Directe! Però no té gràcia!